Bona nit i benvingut a Sant Boi, Lluís Llach. En Lluís avui, deixeu-me que us digui, que ens visita com a diputat al Parlament de Catalunya per Junts pel Sí, president de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent. Però esclar, en Lluís Llach és qui és i representa el que representa. I vingui amb la qualificació que vingui, és prou agraït per nosaltres tindre'l aquí. Lluís, recordes la darrera vegada que vas estar a Sant Boi? Ho dic perquè farà uns mesos et vaig explicar que jo sí que ho recordava. I sense voler ser catastrofista, però recordo que et vaig dir que amb la qualitat del que vas vindre no ho tornaràs a fer. No tan sols perquè ja no cantes o no vols cantar, perquè tu no vols, sinó perquè l'Ateneu, que és el darrer lloc on tu vas estar, se'ns està caient a trossos. I això significa una fuetejada important per la identitat d'aquesta vila. No sé si ho recordes, encara que sigui així una mica per sobre. Bona nit. Això, a mi quan parlen així penso que parlen d'algú que hi ha aquí darrere, perquè no aconsegueixo identificar-me ni... Em sento molt vulgar, molt normal i a més m'agrada ser així. Escolta'm, jo em pensava que a banda del... Però ara no discutirem aquí davant de la gent, que quedarà molt malament. Que a banda de l'Ateneu jo havia vingut una última vegada i havia actuat a l'aire lliure. A l'Altaveu. A l'Altaveu. O sigui que no el vaig enfonsar jo. No ho vas enfonsar, però la gentada, jo recordo la gentada que va haver-hi com per enfonsar. No, t'ho deia per si ho recordaves, una mica a títol de curiositat, no? Que estem a Sant Boi, que la majoria de les amigues i els amics que estan aquí, doncs, home, el recorden i crec que en general ens toca bastant a tots, oi, el tema de l'Ateneu. I era una mica per si ho recordaves. No he començat a fer política, però trobo que perdre l'Ateneu és quelcom culturalment incomprensible. Això és una altra història. Bueno, escolta'm, han passat els anys per tots, no siguis pessimista, dic per tots. I especialment per tots, el 68, o sigui que... I ho dic perquè abans d'aprofundir en el procés constituent... Fas millor cara que jo, però... Es nota que vaig una mica estassat. No, et deia que abans d'aprofundir en el procés constituent, que és el que pertoca avui, tinc la curiositat de preguntar-te si mai, encara que fos una mena de miratge en forma de pensament, havies arribat a sospitar que series diputat al Parlament de Catalunya. No. No, la veritat és que són circumstàncies totalment excepcionals i que jo estava al Senegal, que tinc una petita fundació, escrivint i feliç, calmat, i vaig venir aquí, em sembla que el mes de juny, per passar l'estiu aquí, però més sereny el que passava, i de cop i volta em varen... La primera proposta deshonesta va ser que anés al final de la llista de Barcelona, o sigui que us hagués tocat a vosaltres rebre. I vaig dir que encantat de la vida, perquè jo pensava que sí tenia de ser ell. Després, com que el Pep va dir que s'hi posava ell, vaig dir, doncs jo me'n vaig a la de Girona. I vaig anar darrere de la llista de Girona, i llavors van complicar les coses i al final vaig a primer i aquí estic. O sigui, estic content d'haver-ho fet i no canviaria ni un bri el rumb de les coses que han passat, però no m'ho hagués imaginat mai. No m'ho hagués imaginat mai i n'estic aprenent i espero no decebre massa la feina que faig, etc. No tens mai la sensació de dir és que aquesta gent m'empenya aquí a una cosa que jo no tenia pas. Jo tinc el sentiment que algunes vegades els he empenyut jo. I des de potser amb tantes cançonetes aquestes rares que vaig fer, em sento una mica culpable d'haver-los empenyut. No, a més, escolta, jo crec que si es pot participar en aquest procés, ostres, jo no hi vull renunciar-hi. I
vull ser-hi, he somiat això durant molt temps, em pensava que no ho veuria, i gràcies a vosaltres i al vostre esforç, i les sortides al carrer i les mobilitzacions de Z ho heu fet possible, i si vosaltres hi sou, jo hi he de ser-hi, per coherència. I a més, les circumstàncies lamentables de la mort de la Muriel Casals, que jo crec que ha sigut realment una pèrdua cabdal, perquè la Muriel no només era... És que jo crec que la imatge de la Muriel és la que millor defineix el tarannà de la nostra mobilització, perquè barrejava la fermesa amb el somriure, amb la tendresa, amb la mateix temps tossuda i morruda, i aleshores ara, a més, em trobo fent un paper que per mi és un honor estrany, ser el seu substitut malauradament, i n'estic aprenent per intentar-ho fer, no avergonyir el seu record, i estic en aquest intent. I vas deixar, recordo, un clavell en el seu seient i vas agafar el relleu. Sí, i no continuem perquè jo encara m'ennuego. I com que soc una bleda geriàtrica, millor no tocar-me per aquest cantó, perquè és veritat que m'ennuego i no hi ha res a fer. Vaig cantar la 1074 en un tros allà, en el passeig dels Tilers, amb la seva foto allà, etc. Deixem-ho estar. Escolta'm, estic d'acord. No, és que, de veritat, pels parlamentaris ha sigut una pèrdua bestial, perquè sabeu que Junts pel Sí som una gent molt rara, que varen, jo diria, ser capaços de renunciar a una gran part de la nostra ideologia personal per fer dret al camí i no haver d'estar discutint si jo d'esquerres, tu de dretes, etc. I en aquest procés la Muriel era imprescindible. Però imprescindible no, perquè encara funcionem, però era molt important. I per tant, el seu tarannà no van gosar treure, explico tonteries, però a vegades és veritat que del Parlament sentia una idea i dels polítics, però és veritat que no gosaven treure el seu nom del despatx i coses d'aquestes. Ho entenem perfectament. Hi ha una evidència que jo crec que ens esperona per sobre de moltes coses, i és que fa potser 5-6 anys jo crec que no hi havia mortal que es pensés que ens trobaríem en el punt que ens trobem. I queda molt per fer, encara hi ha pujada, però penso que el camí és sense retorn. Tu què en penses, clar? Jo em sembla que passi el que passi, a vegades em diu no acabarà bé, fins i tot. I acceptant que no acabés bé, mai tornarem al lloc de retorn. Perquè hi ha una cosa que encara a Madrid i molts analistes polítics i molta gent d'aquí encara no s'ha cregut, i és que som on som perquè la gent ha decidit ser ciutadà en comptes de súbdit. I això és molt important. O sigui, aquest país canvia el dia que després de l'Estatut, etc., van sortir 1 milió i pico, ens van mirar els ulls, van dir, és possible que tots aquests estem aquí. I l'altre any ho van fer, i ens ho van confirmar. I a poc vam agafar la seguretat per poder deixar un llast que des del franquisme ha estat sempre present, que és el ser súbdits. Nosaltres hem estat sempre súbdits en aquest país. I de cop i volta, a partir del 2006, hem fet una evolució, jo diria que fins i tot abans. No me'n recordo, sempre explico aquesta anècdota, perquè a Arenys de Munt, quan van fer aquella votació, a TV3 va sortir una senyora iaia, amb una bandera a l'esquena i el vot així. I vaig pensar, això ha canviat, estem canviant. Bé, durant aquest 2006, des del 2006 estem fent aquesta transformació. En el moment en què és la gent que es posa al davant i que, per tant, exerceix la seva sobirania a través del vot i exerceix ciutadania, aleshores això és un moviment que només
només depèn de nosaltres. I tenim a vegades pors, tenim dubtes, però això ens fa invencibles si Europa és democràtica i Espanya és mínimament democràtica. I això ha fet un canvi radical. I per tant jo marxa enrere no la veig. O sigui, tornar abans per mi és impossible. Fantàstic, doncs. No, fantàstic. No, d'alguna manera. Escolta'm, com a president de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent, darrerament has renyat a molta gent? No, perquè jo crec que precisament el procés constituent el que s'ha de fer és un gran esforç. Per cert, després xerrarem, perquè aquest és un passat, però després xerrarem i no necessàriament... No, ara mateix. No, i no necessàriament ha de ser de procés constituent, perquè hi pot haver moltes coses que us interessin, o dubtes, o pors, i ens hem de resoldre. Per tant, hem de parlar obertament i si pot ser respondre, mirar de... No, jo crec que en el procés constituent precisament el que hem de retrobar és un consens entre forces polítiques que em sembla que els estem trobant. I a part del procés constituent institucional, que és el que tocaria fer a la nostra comissió, però com que el Tribunal Constitucional i tot això que ja sabeu ens va obligar a fer una comissió que només pot estudiar però no pot legislar. O sigui, nosaltres el que hem de fer és escoltar les compareixences i després farem informes i farem propostes, les donarem a la mesa del Parlament i és la mesa del Parlament qui decidirà si va endavant o no. Però nosaltres, com a comissió, no tenim aquesta possibilitat. Però hi ha un altre procés constituent que serà el del carrer. Jo tinc molta confiança, perquè si per casualitat, casualitat no és la paraula, si aconseguim que aquest procés constituent al carrer funcioni i la gent s'hi comprometi, això és blindar el nostre camí, perquè a mi em poden inhabilitar, i espero que les carmanyoles siguin extraordinàries. Però el procés constituent al carrer, amb l'experiència organitzativa de l'ANC, d'Òmnium, de l'ANMI, etc., això és indestructible. I a mi em sembla que això l'està posant. I per tant, el que hem de trobar precisament és el consens, obrir els braços, retrobar-nos, deixar-nos de maximalismes i trobar tots els punts de consens que ens permeti somiar, però al mateix temps redefinir quina república volem. I em sembla que amb això, pel que no només em flairo perquè tinc algunes raons objectives, estem anant molt bé i és possible que d'aquí poc temps s'inici aquest procés. I aquest procés ens ha de servir no només per imaginar un país, sinó també per retrobar-nos i eixamplar, això que se'n diu tan sovint, d'eixamplar la base. És el moment que vosaltres pugueu fer i dir el que vulgueu. Bé, com que tinc l'ocasió de poder parlar amb un diputat de Junts pel Sí, encara que parlo perjudicat, voldria preguntar-te una cosa perquè no sé si en els passius en parleu. El procés anglès, que molt possiblement se'n vagin d'Europa, possiblement faci que tornin a fer, diguin no, nosaltres no volem, els interessos no vulguin marxar a Europa, i diguin nosaltres volem ser a Europa, i tornin a fer una altra vegada el procés que van fer, que va sortir no, que ara sortirà sí, perquè com que es van agradar com a xino, doncs ara sortirà sí. Això suposo que ens saben una lliçó com nosaltres. No, però és que hi ha un altre procés obert també, i és que els escocesos, segons tinc entès, el que passa és que no sé els temps, volen fer un altre referèndum i sembla que aquesta vegada sembla que després de l'experiència de que els han enredat com a mones, perquè li van prometre una sèrie de coses que fins ara de moment no s'han complert, doncs guanyarien. O sigui, jo crec que tot això pot passar i a nosaltres sempre ens anirà bé un reflex de tot això. Ara,
també he de dir una cosa, com diu el president que deia i fem no sé què i endreça i mentrestant nosaltres anem tirant, nosaltres anem fent, més enllà del que faci Anglaterra, etc. Però és veritat que hi haurà incidències i que aquestes incidències diguem que obligarà a Europa a definir-se sobre processos democràtics en països que ho acceptaran com a tals. Per tant, serà molt difícil dir, home, per què a Anglaterra, o per què a Escòcia, per què a Espanya passa el que passa. Però, de moment, nosaltres hem d'anar tancant, però serà important. S'està important. Home, no esperem, però passarà. I això és evident que s'ha d'aprofitar. Escolta, el Romeva i el president no paren de veure's en gent. Això sí que ho puc dir perquè en gent del cos diplomàtic. No paren. I alguns molt importants. No només cònsols, ambaixadors, gent que ve una mica així contínuament. I com que teníem un ministre d'Afers Exteriors tan maco, doncs la gent ve amb molta ficció. Hem dit que no faríem safareig. No, que no farem, a mi m'encanta, sí. No, però sí, són circumstàncies. Hi ha moltes circumstàncies que en el camí aquest que farem incidiran. Vinc del ple de l'Ajuntament i goita quina casualitat que has tractat el tema de l'Ateneu i resulta que el ple que hi ha hagut municipal s'ha dit, per això és una puntualització, s'ha dit que sí que tenen 2.400 milions destinats, no a l'Ateneu, cuidado, a l'atur, a la gent gran, a l'Ateneu i diverses coses més, o sigui, el parc agrari tenen 2.400 i que Argos començarà a fer a partir, per això vull puntualitzar. L'Ateneu sembla que... Si veritat l'Aldea Mosomina. Sí, o sigui, ha votat quasi, per això, un 90% d'això, han votat un 90% dels regidors que hi ha. N'hi ha uns quants que no han votat, que sabem més o menys que són els que a tu no et vindrien a veure i et diuen llaig, i a mi diuen... Ja no et dic el que diuen. El següent, sisplau, alguna persona per aquí, de dalt. La seva relació amb la CUP dins del Parlament trobo que sí, són independentistes, però dediquen més a ficar pals a les rodes que a ajudar el govern a tirar endavant. Perquè ara amb els pressupostos vostè sap que estan votarem, no votarem. Moltes lleis estan votarem, no votarem. Quan van firmar el pacte, tinc entès que n'hi hauria 2 o 3 que s'ajuntarien amb les reunions de Junts pel Sí per determinar tot el que farien. Les relacions entre Junts pel Sí, que són el govern, i la CUP, vol dir que seran verdaderes i duraran tota la legislatura? Aviam, és una resposta, pregunta complexa, difícil, resposta també complexa. Jo estic, no sé per què m'han posat a la direcció, suposo que per fer de florero, el que sigui, i per tant puc informar una mica. Hi ha unes reunions de coordinació de l'equip directiu del Junts pel Sí i de la CUP setmanals. O sigui que tracten tots els temes. Ara, què està passant en realitat? En realitat el que passa és que quan vàrem anar a les eleccions vàrem tenir Junts pel Sí, que havíem, això que deia, renunciat una mica a les ideologies per fer el camí el més recte possible, vam tenir 62 vots. 62 vots, però atenció, us explicaré una anècdota perquè alguna gent pensa, ostres, atenció perquè hi havia uns estudis molt seriosos de diverses empreses que deien que si l'abstenció era del 68%, que nosaltres, Junts pel Sí, guanyàvem de corrit, per dir-ho manera. Que si era del 70-72, justejàvem. I que a partir del 74 perdíem i guanyava l'unionisme. La gran joia que aquella nit, quan vàrem veure que teníem el 78% de participació, abans de saber els resultats estàvem tots dient, nois, l'aventura s'ha acabat aquí. I la gran sorpresa
va ser que amb un 78% vam tenir 72 diputats. O sigui, que, atenció, perquè això no és anecdòtic, aquell dia vàrem enterrar un personatge nefast que sempre l'unionisme ha fet servir contra nosaltres, la gent que sempre l'alliberament nacional, que és la famosíssima majoria silenciosa. O sigui, que si amb un 78% tenim majoria absoluta al Parlament, aquest personatge ja no es pot utilitzar més i no l'han pogut utilitzar més. Ha desaparegut del mapa. Gràcies, això. Ara, què passa? Que quedem 62 i 10. I així com nosaltres hi vàrem arribar a través de la renúncia de moltes posicions ideològiques, ells hi van arribar legítimament defensant precisament un radicalisme molt coherent. I per tant, la realitat del mandat democràtic és, senyors, vostès tenen majoria absoluta però no pensen igual, ni estan en la mateixa posició. Bé, podria dir que jo vaig estar entre la gent que va discutir aquells 2 mesos i mig espantosos, de tranquimicins i aspirines i el que vulguis. Vaig estar entre les 12 persones que varen, 12 de cada bàndol. Va ser molt difícil. Val a dir que quan vam arribar al final a la solució, una solució que a més va tenir un final de Hitchcock, per dir-ho d'una manera, de suspens, hi va haver un avantatge. Ens coneixem molt més i sabem cadascú què trepitgem. Puc dir una cosa, em sembla que no m'equivocaré i espero que la història no em contradeixi. Al 72 anem cap a la independència de dret. De dret. Ara, en el dia a dia, nosaltres tenim unes actituds i ells en tenen unes altres diferents. D'exigència social, etc. I a vegades de coses que nosaltres, els Junts pel Sí, no hi estem d'acord i no hi estem d'acord. Per què? Perquè en les qüestions socials és veritat que hi ha moltes emergències i que ells tenen molts errors en moltes coses, però la Generalitat està totalment arruïnada, no es pot dir d'una altra manera. I que quan estem parlant l'altre dia vàrem aprovar sense els nostres vots, perquè no vàrem voler votar que sí, una cosa que costava 600 milions. No els tenim enlloc. I els Junts pel Sí hem decidit que ja no enganyem a ningú més. I que ara comencem a votar no, encara que ens diguin ambulància Verges, que és el meu poble. Doncs no. No. Clar, això a nosaltres potser ens farà pagar un preu social i nosaltres entenem que la CUP, que no està al govern, tingui una actitud de demanda social forta. Bé, aquí hi haurà desacords i problemes. Ara, dit això, cap a la independència hi anem tots. I mirarem de trobar la manera, en els pressupostos, de que en el dia a dia puguem solucionar alguns problemes. Jo no crec que la CUP no estigui a favor d'aprovar algunes partides per solucionar problemes. Si no s'aprovessin els pressupostos, quedarien fumuts. Però, de totes maneres, hi havia les 3 lleis bàsiques per tapar els forats més importants, que és desnonaments, que ja es fa, amb la col·laboració fabulosa dels ajuntaments, sense ells no es podria fer. L'altra pota que s'està habilitant una senyoreta que sembla que no hi és, però que és com una piconadora, que és una senyora que es diu Dolors Bassa, apunteu-la, perquè... I després la pobresa energètica. Digui el que digui el Tribunal Constitucional. La pobresa energètica avui en dia ja no es talla a ningú per pobresa energètica. I si es talla perquè alguna empresa pren iniciatives que no ha de prendre, s'actua immediatament. Diguem que aquí ja estem desobeint. Ara, aquests conflictes amb la CUP potser hi seran, però jo no crec que pugueu dubtar que anem al 72 cap a la independència. Contesto així. Molt bé, el següent... Per aquí, mira, aquí... Ah, d'acord. Aviam,
Jo tinc una angoixa, i és perquè la Ítaca nostra és allà. I jo penso que hi confiem massa en que el mar que ens portarà a Ítaca, que és Europa, ens ajudi. Històricament, hem vist que Europa, a la mínima es posa de perfil. A la mínima. Estem veient ara la tragèdia d'aquests pobres refugiats que ens hauria de caure la cara de vergonya, perquè no estan en camps d'asil, estan en camps de concentració vigilats per uns neonazis que són els... Com els temps d'Argelès. Perdó? Com els temps d'Argelès. Sí, però ja, és inhumà. Llavors, clar, jo escolto, llegeixo, penso... És Europa el que ens ha de recolzar. Perquè aquí ja sabem, tots ja sabem els números com estan fets. No solament és que nosaltres som súbdits, que ho som, sinó que a més els emprenyen, que siguem súbdits. Vull dir, perquè és així. D'aquí, d'ajuda, ni una. Llavors, esclar, jo veig a Europa, que són tan estupendos, perquè són estupendos, i a mi em fa dubtar. Jo quan us ho escolto a vosaltres amb aquesta gana, amb aquestes forces, clar, dic, vull dir, és una pregunta, n'estem segurs? Perquè, sincerament, jo d'Europa no me n'enfio ni un pèl. I fas bé, fas bé. Fas bé, però deixa'm dir una cosa. També, feu preguntetes d'aquestes de... no per cantar en calmo. Escolta, primer, la qualitat democràtica d'Europa cada decenni que passa és pitjor. Cada decenni. Des que la famosa senyora Thatcher va començar a desmantellar l'estat del benestar a Anglaterra, el Reagan va imposar les lleis del mercat i sobretot l'escola econòmica de Chicago, i Joan Pau II els beneïa ideològicament, per dir-ho d'una manera, això s'ha desmantellat moltíssim. I aquesta perversió de la democràcia que ha hagut a Europa ens està afectant fins al punt que veiem el que veiem, que com tu deies, etc. No insistim. Aviam, dos o tres factors. El primer, el factor d'interessos. Europa es mou per interessos. Vosaltres sabeu que Catalunya és la tercera regió econòmica d'Europa, que després del Rin i el Milanesat és Catalunya. Vosaltres creieu que la senyora Merkel, si nosaltres, primera condició indispensable per a Europa, nosaltres hem de posar el mandat democràtic independent damunt de la taula, si no, no. Però si nosaltres posem un mandat clar, democràtic, damunt de la taula d'independència, tu creus que la senyora Merkel, que té el 60% de les seves inversions en aquí, voldrà pagar el 60% d'arancels? Primera pregunta. Tu creus que sí? Jo crec que no. Bueno. Que treguin les fàbriques d'aquí? No, home, no. Això no són interessos, això seria una bogeria per ells. Per mi. Jo t'he dit els meus arguments i després tu fas... Però arguments econòmics, aquest és importantíssim. Segona cosa importantíssima, i que va dir el vicepresident al Financial Times, a totes les cancelleries europees econòmiques se sap que Espanya, sense l'ajut català, no pot pagar el deute. I per tant, això, a l'hora que nosaltres posem un mandat democràtic, aquesta sí que és una condició indispensable, tenim molts trumfos a la mà per dir, escolteu, nosaltres, la nostra llibertat, però podem ser solidaris i ajudar, no? Això jo crec que és importantíssim. Després hi ha un altre problema, que és de... potser no és el més important, aquest,
però l'estat espanyol, per no dir Espanya, perquè a mi en aquest procés m'agradaria deixar sempre ben precisat que la nostra lluita no és contra Espanya, és contra l'estat espanyol, que és una administració que s'ha enquistat en el poder i que des de fa 200 o 300 anys estan allà explotant-nos a nosaltres i explotant els espanyols potser més que nosaltres, quasi, perquè ells potser a vegades estan més indefensos. Però, dit això, si nosaltres deixem aquest mandat democràtic, jo crec que Europa té interès, no diré en ajudar-nos, però sí en reconèixer la nostra personalitat. Jo d'això n'estic convençudíssim. I diré més, és que ja hi ha indicis de tot això, el que passa és que són indicis. Perquè una altra cosa claríssima és que Europa no farà res fins que nosaltres decidim. Ells no diran mai res, és que és antidiplomàtic, per dir-ho manera. Ara, jo una vegada això s'hagi expressat, crec que sí, que tenim molt de poder econòmic, molt, i que això, sí, en credibilitat democràtica s'ajuntarà. Jo no ho sé. A vegades nosaltres diguem, és que ens escanyaran econòmicament. No, fixa't que ens foten, però no ens escanyen. Perquè si el Montoro ens escanya, no vindrà el problema de nosaltres, vindrà d'Europa. Qui el telefonarà no serà el senyor Puigdemont, que no li faran cas segurament, com no ens han fotut mai cas. Serà la Merkel que telefonarà, o serà el director del Banc Central Europeu. Perquè no es poden permetre això. Per tant, tenim una quantitat d'assegurances bastant importants que jo crec que farà que tinguem molt de joc. I no ho tenim tot segur, això està clar. Però jo crec que tenim molt de joc. No sé, no vull pas convèncer, però em voldria animar. Escolta, hi ha una cosa que està claríssima. Tot l'interès diplomàtic que hi ha és un interès d'interessos. No és per saber si som o no som, o si Felip V... No. Ells venen a parlar d'interessos. I amb preguntes molt concretes. Pregunten coses molt concretes. Jo una cosa que si digueu que ho he dit, diré que no ho he dit. Pregunten a vegades fins i tot sobre si estarem a la OTAN o no estarem a la OTAN. Coses tan complexes com això. Et recordo, perquè el que passa és que nosaltres tenim un problema d'informació, que aquest és un altre tema que potser n'haurem de parlar. Ser conscients que el relat no és nostre. El relat, vull dir, la informació que rebem és una informació molt curiosa. Quanta gent d'aquí sap que la secció de Relacions Exteriors del Congrés americà ha dit que Catalunya tindria dret a fer un procés d'autodeterminació? Poquíssim. Doncs això acaba de passar fa 20 dies. 20 dies. Vull dir, fem atenció perquè som la tercera religió econòmica d'Europa. La gent que ho vol sap la nostra història, la gent que ho vol saber. I després hi ha una altra cosa que nosaltres no valorem perquè som unes bledes estovades, perdoneu, que és el nostre poder. El nostre poder és fastuós. Per posar-vos un exemple només i perquè veieu amb la consideració que els governants ens tenen. França, el país més jacobí. El seu president Hollande tu creus que no té damunt de la seva taula veure que a París hi ha l'atemptat contra el que se'n podria dir el símbol, segurament un dels més importants de la llibertat d'expressió francesa, que és el Charlie Hebdo. I que en aquell drama nacional intenten fer la gran manifestació nacional francesa en una ciutat que ella sola dobla sobradament la població catalana. Sobradament.
i no arriben al milió de persones. Tu creus que tots aquests presidents i primers ministres que són incapaços de treure 1 milió de persones en països que es multipliquen a vegades per 0, i aquí tossudament els arriba la notícia que per un alè democràtic i popular, perquè ells ho saben, això ho saben, ells ho saben que és democràtic i popular, perquè no és possible manipular això. I posen 1,5 milions, 1.600.000, 1.800.000 o 2 milions cada any al carrer, mirant de fer la bandera dreteta perquè són molt estetes, o agafant-nos de les mans. Home, no, perdoneu, però és que això és transcendent. I això està present a totes les conselleries europees, i per això hi ha un moviment diplomàtic que hi ha tan sorprenent. Després hi ha una altra cosa. Ho dic perquè prenguem consciència del nostre poder, i que ells ho saben, perquè l'economia és la mare de tots els ous en aquesta, per desgràcia, per desgràcia, però juguem les nostres cartes. Som un país que ells saben perfectament, els acaben de dir, l'estat espanyol. Feu el favor de no ofegar els motors econòmics de casa vostra, d'algunes autonomies, els acaben de dir. Bé, ells saben perfectíssimament que, malgrat això, la comunitat autònoma, la regió, diguem, és un llenguatge que a nosaltres no ens agrada, però ells fan servir aquest, no? La regió espanyola que més creix, quina és? La nostra, en diferència. La que elimina més quantitat d'atur, poquíssim, la nostra, etc. La que està millorant les seves exportacions, que, per cert, estem arribant al 60 i pico per cent. 64, crec que era, i es feia públic aquestes dades. 64% del nostre PIB, per dir-ho d'una manera, se'n va a l'exportació. Que això, després, alguna gent em pregunta i els empresaris catalans què pensen? Jo no sé què pensen, però el que no pensen ho tenen claríssim. S'estan projectant cap a l'exterior. Tot això són eines, no vull dir la paraula arma, que els hem d'utilitzar a fons i que els utilitzarem a fons. Els utilitzarem a fons i els estem utilitzant. I tot això s'ha d'ensenyar. Tot això conjuminat, si vosaltres doneu aquesta paraula, l'empoderament democràtic, i diguem, ara sí, plaf, d'una manera clara, ostres, jo no ho sé, jo no estaria tan desanimat, per dir-ho d'una manera. Vaja, jo no ho estic. El president Mas és el president que ens haurà dut fins al llindar. I això per mi té un mèrit extraordinari. No la puc continuar i aquí és on et diré, escolta, jo no me n'arrepenteixo de tot el que ha passat. Per què? Perquè el president Puigdemont és una personalitat que encara ofereix menys dubtes des del punt de vista de l'independentisme, del seu compromís amb l'independentisme, perquè ell està en política per això. A mi m'ho va dir personalment i a més se li senti. A banda d'això, la seva personalitat ha eliminat moltes friccions que aplanen o amoroseixen totes les dificultats per les que estem passant, i jo dubto que el president Mas els hagués pogut aplanar d'aquesta manera, perquè és un problema quasi de confiança personal amb alguns independentistes, no només de la CUP, sinó també de Junts pel Sí. El Puigdemont, en aquest cas, dona com, no sé per què, una confiança. Ara, tu me fas una pregunta molt delicada, que és la que jo et responc només com a persona. Jo crec que el president Mas s'ha quedat a Convergència perquè sap que la seva presència és necessària per protegir el sector independentista. I tenia por que si ell s'apartava de la política hi hagués alguns sectors que posessin pals a la roda a la deriva independentista de Convergència. Jo crec que és això. Ara, si tu em preguntes, ho vaig dir en una ràdio, per això ho repeteixo, perquè si no preferiria callar, però com que ho vaig dir,
Jo crec que si entenc perfectament les motivacions polítiques, jo crec que ell com president, no com secretari general, s'ha equivocat. Perquè ell tenia de ser el president històric que ens porta al llindar. I el quedar-se a Convergència, per tant, d'alguna manera haver de continuar amb la manipulació de la política quotidiana i tot el que això vol dir, des d'haver d'enraonar i definir-se i a vegades fer marxa enrere i a vegades fer marxa endavant, per mi empobreix una mica aquesta figura històrica. I ja que després del Macià i del Companys i fins i tot de l'Irla no podem comptar, a mi m'interessava molt que la Generalitat hi hagués gent, etc. Per això considero que potser fa un servei a Convergència i potser fa un servei a l'independentisme, quedant-se actiu, però en canvi empobreix la seva figura. Ei, potser no, ojalà. Això és una opinió personal que no li he de donar cap més valor. És la meva opinió personal. Tu mateix. Hola, buenas. Bones. Què tal? No voldria desviar molt el fil, però s'han parlat de moltes coses, de majories silencioses, d'Europa, de tal i tal. Jo em considero una mica aquesta majoria silenciosa. Jo soc fill d'andalusos, nascut a Catalunya. Realment no m'agradaria que Catalunya fos d'Espanya, però no aquesta Espanya que surt als telediaris i tal. El problema és clar, si es vol fer la independència, per mi el problema és cultural. Qui porta el fil de tot, al final són les elèctriques, l'IBEX, les oligarquies. Si tot això no surt d'aquí, aquí està la llista de Panamà, la llista de no sé on, si la nova república no se'n surt d'això, per mi no serveix per res. Per mi tampoc. Perquè, clar, però aquí estem parlant de personatges, d'Artur Mas, de Convergència, de molta cosa que Això està garantitzat, que això es tutejarà, es farà una mica... Perquè si no, anem al mateix joc. Per mi, com a català, com a fill d'andalusos, com a immigrant, com a... Perdona, jo només per buscar complicitats amb tu, el meu avi de Madrid i policia. O sigui que anem a poc i... No comencem perquè... Sí, que això no. Escolta'm, el que jo crec que és la gran, i t'ho dic així barroerament, amb perdó, la gran trampera d'aquest procés és que definim un país de valors republicans, primer, i que després som nosaltres mateixos que podem posar les regles del joc perquè definim un nou país. Segon. Tercer, aquest país tradicionalment, encara que tu potser tinguis la impressió de que no, sempre ha sigut un país de majoria social, entre cometes, avançada. I només hauries de mirar els drets de la dona, els drets laborals, no estem parlant ara, estem parlant ja de la república i d'abans, etc., els drets de la dona a tenir béns, etc. Vull dir, és un país de tot arreu. Jo crec que si veus la configuració social d'aquest país avui en dia i els que volem fer el procés constituent, està claríssim que volem fer un país molt millor des d'aquest punt de vista. És que si jo no jugaria, ja t'ho dic així de clar. Però claríssim, claríssim. I a més, en aquest període, en aquest procés constituent, segurament hi participaran persones que puguin encara garantir, encara que en política garantir és molt difícil. Jo et diria una cosa, els únics que podeu garantir sou vosaltres, collons. Feu el país vosaltres. Per què penseu que hem de ser nosaltres? No, però és que, a més, hi ha la voluntat política aquesta. Necessitem que sigueu vosaltres perquè nosaltres no ho podem fer. M'explico? Jo no sé si... Sí, no. I això en tenim consciència en el Parlament.
Perdona, ara no faig suposicions. En el Parlament, els 72 independentistes tenim el convenciment de que si el país no el feu vosaltres, nosaltres no el podem fer. Ja, però de les bases és molt difícil. Et parlo com a represaliat sindical, com a moltes coses. Per què? Escolta, tens tanta veu tu com el feiner, o com aquell senyor que mida de tort. Sí, però a mi em la tallen. Aquí no te la poden... No, perdona, aquí no te la poden tallar. No, em nego la major. Aquí no te la poden tallar. Participa en aquest procés. Feu majories de quin país voleu i aquest és el país que tindrem. Punt. I això la majoria independentista ho dona per sagrat. Fins al punt. I això ho dic solemnament, perquè, ostres, és que si no me'n vaig. El procés constituent que es faci la societat, tots els partits polítics independentistes volem que sigui vinculant. M'explico? Vinculant. I que el Parlament no pugui, si no és pas en matitzacions de tipus legalistes, que no pugui pervertir aquest país que entre tots haurem definit. Gràcies a la CUP una mica també. Oh, i tant! Però escolta, no, espera, com gràcies a la CUP? I espero que gràcies a Catalunya sí que es pot, i espero que gràcies a Barcelona en Comú, i espero que gràcies a molta més gent, per favor, perquè els que estan per el dret a l'autodeterminació, ostres, hi han de ser-hi, i a més crec que tenen la voluntat de ser-hi, perquè encara que jo els critico, perquè penso que estan per al dret a, com es diu, a definir, el dret a decidir. No, és que ja vaig molt malament, Avui he començat el ple a les 9 del matí i ens hem estat per allà al Parlament clavant gabinets pels passadissos i una mica cansats. Els que estan pel dret a decidir, jo els critico una mica perquè dic que estan pel dret a decidir si els hi donen permís. D'acord? Però passen coses i estan passant coses. I jo no puc creure que si la situació política espanyola diu que el dret a decidir no pot ser d'aquí fins 8 anys o d'aquí 4 anys, Catalunya sí que es pot, no vulgui participar, no m'ho puc creure en un procés constituent de la República. Ja no dic ni de la independència, de la República. I no m'ho puc creure que Barcelona en Comú tampoc. Per favor, és que estan obligats si estan pel dret a decidir. Perquè mai que hi hagués aquest dret a decidir, ells han de poder participar en quin carai de país, hòstia, perdoneu, quin carai de país definim. Per tant, jo confio que tot això passarà. I si això passa, i és molt possible que passi, i jo, des del lloc de privilegi que tinc, no només, tinc esperances objectives de que passarà, i això és vinculant, nen, és una oportunitat, que és un privilegi. És un privilegi poder participar en aquest procés, i per això jo no em canso de repetir-ho, perquè a vegades veniu aquí, i és el que vull dir a la gent que em ve a veure, em veniu a veure a vegades dient, aviam què fareu al Parlament. No! Nosaltres som al Parlament perquè vosaltres ja hi éreu. No me canso de repetir-ho. Junts pel Sí existeix perquè vosaltres ja hi éreu, i la CUP estan allà perquè vosaltres ja hi éreu. Fa 6 anys, 7 anys, 8 anys que hi sou. I tot el que heu fet des del 2006 només era per preparar-se del moment més important que viurem, que és aquest. Perquè això sí que està clar. Abans anàvem, si la bandera sortia torta, ningú ens hagués dit res. Però ara, si la fotem torta, és per tota la vida. O és per molt de temps. I tenim una responsabilitat històrica. I el que, en el fons, vinguen aquí a demanar-vos és, sobretot, no perdeu de vista que el vostre protagonisme segueix sent totalment transcendent. I a vegades digueu, ens decepcionem una mica. Mira, si us decepcioneu, poseu-vos-hi fulles, però no deixeu d'apretar, d'estar a primera línia. Vosaltres sou els protagonistes. I us asseguro, i a més tots els diputats en són conscients, i som perquè vosaltres ja hi éreu.
Sou vosaltres que maneu aquest procés. Si vosaltres no aneu al davant, Junts pel Sí es fa demà. Demà. M'explico? O sigui que... Vull dir, tenim l'esperança de poder fer tot això i tenim prou eines. Mai havíem tingut un Parlament independentista i mai havíem tingut un govern independentista i, a més, decidit. Ostres, són eines que no havíem tingut mai, per favor. Ho hem d'aprofitar i la gent que ha estat al davant de tot això hem de donar la gasolina. Jo penso això. Escolteu, no cal, no us canseu. I per acabar de dir una cosa, per acabar-vos de convèncer d'aquest camí, a mi m'agrada fer una broma, és que si ens ho prenem massa seriosament, i això de durar 10 mesos més, jo ja... No, 16 o 15, no sé. No, però jo penso que una de les coses que distingeix tot el que ens està passant, que anomenem procés, és el seu caire montserratí, que és tal com toca. Per què? Home, perquè no es pot... Vosaltres ho entenem tots, no podeu estar sempre... I tenim pujades i baixades. I les pujades normalment coincideixen, fem coincidir perquè és un moment important per tots nosaltres amb l'11 de setembre i tenim una mena de voracitat volcànica i l'endemà entrem en una depressió i anem fent com una serra, que per això som montserratins. Molt bé, d'acord, sí. D'acord, sí. Però ara agafeu les puntes de la serra i ajunteu-les amb un fil. I cada vegada aneu més amunt. I el que demanem ara, que és el moment important, és que no el baixem. Punt, i ja està. Molt bé. Què més? Tu mateix. No aplaudiu, però ja és... No cal. A més, jo tinc un mal vici i és que si m'aplaudeixen faig visos i podem estar aquí. Digues. Bona tarda, senyor. Bon dia. Miri, jo li faria una pregunta que vostè mateix m'ha donat peu. Vostè ha parlat de la CUP, els pressupostos i que hi ha 72 diputats que van drets a la independència. A mi em fa l'efecte que això fins a cert punt no és així. Perquè per arribar a tot això i per arribar al procés en condicions acceptables, fora una mostra de patriotisme, arribar a un acord per tindre un pressupost, perquè el pressupost, per mi, és clau. No només perquè estem en emergència nacional, sinó perquè el poble de Catalunya ho necessita. Aquí hi ha molt de pobre, hi ha molta necessitat. I el pressupost s'esdevé una eina imprescindible, en la meva opinió, clar. I no entenc com 72 independentistes, o 12 i 12, o com sigui, no es posin d'acord. I a més, quan tenim un vicepresident, que és el senyor Junqueras, que és doctor en economia i tothom sabem el que és, i que ja va posar en dubte l'anterior política de l'anterior conseller d'Economia, que li deia que estàvem fins aquí. O sigui, que estem arruïnats, ho sabem fa 4 anys. I jo crec que seria molt, diguem-ne, patriota per part de la CUP, de deixar-se de diputades i diputades, que em sembla molt bé, a mi m'és igual que em digui diputada, si fora diputada, diputat, però, collons, que anem a lo mullat. A lo mullat és el pressupost. El mateix que vostè ha dit abans amb lo de l'OTAN. Lo de l'OTAN és de calaix. Anirem a l'OTAN i tindrem exèrcit. I el que no li agradi bé, però ho tindrem, perquè si no, no som un país seriós. Aquesta és la meva pregunta, a veure el que vostè opina. És una opinió particular, Sí. I una opinió que no té ningú. Molt bé. És contrària. Ells s'han compromès, nosaltres confiem que ho faran, i a més hi ha una cosa imprescindible, i és que hi ha unes necessitats peremptòries, o sigui, necessàries, i a més sabem que no podem fallar en aquest aspecte, perquè, ostres, és que és de necessitat primària, o sigui que nosaltres confiem que ho faran. Ara jo no li puc garantir, però confio que sí. També li he de dir una altra cosa. Fins i tot si tenim pressupost, ha de saber que serà un pressupost molt minso, que no ens deixarà fer moltes de les coses que voldríem fer.
no podrem obrir tots els CAPs que voldríem, no podrem tenir totes les ambulàncies que teníem perquè portem un empobriment. Mira, fa 15 dies vaig haver de contestar una moció, no sé com es diu, de Ciudadanos, que ens demanava que fóssim més solidaris amb Espanya. Jo suposo que ho varen veure tan fàcil que varen dir això que ho faci en Lluís. I em va tocar a mi sortir. I si voleu riure una estona, busqueu al Parlament de Catalunya i ja es pot trobar tot. I quan vaig sortir a fer el meu discurs, per dir-li que es anessin a fer punyetes amb unes altres paraules, vaig demanar algunes dades. I vaig dir, escolteu, jo no les tinc a la memòria, quantifiqueu-me problemes de solidaritat amb Espanya. Bé, jo no sé si teniu aquesta dada, l'hem dit moltes vegades, però és que això de que el nostre discurs no arriba, ho mantinc ferm. No sé què passa que no arriba. Suposo que perquè a part de les cadenes públiques i algunes d'aquí, tot l'altre donen... Bé, tot el pressupostat per rodalies i vies de comunicació a Catalunya, del 100% pressupostat, que ja era miserable, s'han executat el 7%. El 7%. M'expliqui? O sigui, estem en unes condicions. Des del 2009 s'ha deixat d'invertir, agafeu-vos fort, no? Perquè hi ha els números, el 71%. O sigui, s'ha deixat d'invertir el 71%. I som vius. I som vius. Jo entenc que tenim unes necessitats. Escolti'm, li diré una cosa. És que molts estem en tot això per poder tenir mitjans i poder decidir què fem amb els diners que puguem recaptar, que per cert els recaptarem. Perquè això ha de tenir una solució social. Què vol que li digui? Ara, que potser alguna qüestió del pressupost, però fins i tot si hem de passar aquest temps, com sigui, com puguem arribar al final del procés per reiniciar una altra vida. És que el 7% executat, no ho dic ni per gelosia, ni ho dic per enveja, ni ho dic per fer la punyeta. Sabeu que a Madrid tenen 7 o 8 autopistes així concèntriques, no? I ara resulta que no les poden alimentar. Ja no parlem dels arbres i tot això. Bé, a la Comunitat de Madrid s'ha executat el 100%. Són dades del Ministeri de Foment. 110? A mi m'havien dit el 100%. Sí. Molt bé. Això són dades oficials que jo vaig poder dir en seu parlamentària i que quan les dèiem me mirava la gent de Ciutadans a la cara, no? I deia solidaritat. I anar fent. I 16.000 des de fa... Recordeu que el primer... Bueno, sí, i ho intentarem, i en principi ha de sortir, i s'ha dit que sortirà, bé, doncs fem tot l'esforç polític perquè surti. Nosaltres i vosaltres, i ja està. I la gent de la CUP, també, els votants de la CUP. Bueno, però no s'ha de tractar com si fossin uns enemics. Hem de ser aliats per fer aquest camí, no el podem fer sols. De la mateixa manera que els Junts pel Sí vam entendre que no podíem fer el procés independentista o les esquerres o les dretes. Hem de ser o tots, perquè un país és tan complex com això, o no ho faríem. Bé, doncs la CUP té 10 diputats i hem d'intentar pels mitjans que sigui de convèncer-los. Han signat papers, han dit que sí i nosaltres tenim l'esperança que ho facin. Vostè està desconfiant, jo li estic intentant donar motius de confiança. Potser d'aquí un mes, que més o menys serà quan passarà tot això, vostè dirà tenia raó jo. I jo diré, és lamentable que tingui raó. Escolteu, hi ha dues teories
i cada partit defensa una teoria. És evident que també es defensen perquè hi ha interessos per defensar-ho. Però és veritat que els dos arguments són seriosos. Hi ha un argument que diu que si anem junts serem la primera força catalana a Madrid, i és veritat que això és important. Però hi ha una altra teoria, i sembla ser que també és veritat, i que està més o menys fonamentada, que diu que si anem junts hi ha gent que es despenja, i si anem separats s'agafa més gent, perquè cadascú, diguem, atrau el polo que si no es despenja. Això sembla ser que és veritat, sembla ser, i que es diu ara, que així com Junts pel Sí va ser la campanya més... Jo també, jo és l'única que he viscut, però vull dir, era extraordinari. Aquell entusiasme és veritat, però que no va tenir traducció electoral. I fixa't que, entre altres coses, una gran part del creixement de la CUP ve de molta gent que no va voler votar Junts pel Sí perquè no se'n fiava. És així de veritat. I van passar de 3 a 10, quasi 11. Bé, jo el que no em faria d'això és un motiu de desunió entre nosaltres. Que facin, que decideixin el que vulguin. A mi, quan me demanen l'opinió allà, que no la diré aquí, dic el que penso. Però jo penso que els dos tenen raons i són fortes. És veritat que seria molt bo que el Parlament, el primer grup català, fos nostre. És veritat que si per culpa d'anar junts perdem 1 o 2 diputats, també és important. La CUP no hi va amb un raonament que ell diu aquesta legislatura nosaltres a Madrid no hi hem d'anar a fer res. Jo crec que s'equivoquen, però és que si no estaria la CUP. Jo crec que s'equivoquen perquè penso que encara que sigui un vot, si aquest vot pot definir alguna cosa important a Madrid, val la pena utilitzar-ho. Una demostració és... Escolta, la diferència entre un govern, entre PP i Ciudadanos, valga'm Déu senyor, que ens agafin, o Ciudadanos-PSOE, que també ens agafin, però agafats, un pensa que el PSOE no s'atrevirà potser a fer coses que el PP s'atreviria a fer i que Ciudadanos li demanaria. I li demanarà, si és. Bé, aquest petit possibilisme polític jo crec que val la pena tenir vots al Congrés. Però és el meu pensament. Ara, l'altre, escolta, que facin el que vulguin i nosaltres no ens barallem més i ja està. Jo voldria profunditzar més amb la ideologia. Creiem que el nacionalisme i l'independentisme favoreix el món, els països, els pobles. No creiem que el nacionalisme, a través dels segles, han sigut els causants de grandes guerres, grandes matances. El filòsof anglès Thomas Carlyle, que era un filòsof i historiador, deia que la pàtria és el refugi dels canalles, deia, una vegada. Perquè jo sempre penso que la pàtria és el món, la meva família, la humanitat. Aquí és on hem de pensar. Ho deia Esopo, que era un gran filòsof grec, pare de les taules, però li preguntaven on has nascut, Esopo? I ell sempre contestava, en el ventre de la meva mare. I això és molt important. És molt important pensar d'aquesta manera, perquè els nacionalismes, no l'espanyol, català, francès, alemany, s'han fet grans guerres. Els patriotismes, a França contra Inglaterra, Inglaterra contra Alemanya, Alemanya contra Rússia, i el món així no funciona. Per això jo penso que hauríem d'anar més lluny, avançar més lluny, canviar la nostra mentalitat, les nostres formes de ser, les nostres formes de pensar, per aconseguir una unitat més justa. Jo soc més humanista que nacionalista. Per això veig la gran diferència que hi ha d'una casa a l'altra. Escolti, jo no estic... Em temo que coincidiríem en moltes coses, però li dic el meu pensament sincerament.
per ser un verdader internacionalisme, primer has de tenir lliure el teu país. No és possible ser internacionalista no cal. No, de veritat, perquè això jo crec que és un problema, és una conversa que jo crec que no hi ha països lliures amb certs humans esclavitzats, però al revés tampoc. M'explico? No hi ha certs humans lliures en països que no siguin plenament lliures. I nosaltres no serem mai ciutadans del món si primer no podem ser ciutadans lliures del nostre país. Senyor, jo li dic que quan me demanen que em defineixi sempre dic soc nacionalista per poder ser ciutadà del món, perquè això és el que em sento, però no m'han deixat mai ser lliure a les meves arrels. I li diré més. A la meva lluita per les llibertats espanyoles no només he sigut catalanista per fidelitat a mi i els meus sentiments de país lliure, sinó perquè pensava que això feia més lliure els espanyols. I encara li diré més. Si m'ho pregunta a mi personalment, espero que serem capaços de fer una societat on l'espanyol com a ciutadà, l'espanyol que se sent espanyol aquí, es pugui realitzar com a ciutadà molt millor a Catalunya que a Espanya. Aquest és el meu sentiment. O sigui, jo l'entenc perfectament. I, a més, de teories que alimenten això, n'estic enamorat. Però, i això ho van entendre als anys 30 també molta gent, hi ha gent que no, és impossible ser ciutadà lliure en un país que no ho és. I el primer pas per projectar-nos al món és alliberar el nostre país. I el nostre país està sota un jou que més enllà de les qüestions econòmiques que hi són, més enllà de les oligàrquiques que hi són, tenim el problema que estem en un estat malalt, profundament malalt, on està segrestat per una oligarquia no des de fa 50 anys o des del petit capitalisme del segle XIX-XX, és que ho està des del XVIII i del XVII. I tu busques Aznar i vas baixant i els trobes en el Franco ja existint i abans del Franco ja existint, etc. I el Rato ja hi era. I li van donar una cadena de ràdios per la seva capacitat de feixisme i abans ja hi era. I el Milans del Bosch se'n va fins a la duquesa d'Alba. Aquest estat pervertit que s'ha segrestat a Espanya i que cada vegada que s'ha volgut fer una revolució agrícola per salvar Andalusia, que no només li van fotre la cultura i els diners, sinó que li van fotre una cosa encara pitjor, que és el territori. El territori, que és l'únic lloc a Espanya on se'ls ha fotut el territori. Cada vegada que s'ha volgut fer una revolució agrícola hi ha hagut un cop d'estat i s'han utilitzat capitans generals o reis segons convingués. Per tant, jo estic d'acord amb vostès, som ciutadans del món, però des de la meva coneixença, potser ignorant, només poden viure ciutadans lliures en països lliures. L'altre, perdoni, ha sigut utilitzat i manipulat sempre per fotre'ns a nosaltres. I inclús les seves idees que són tan maques. Perquè en nom de l'internacionalisme entès d'aquesta manera se'ns ha fotut contínuament. I és el meu pensament. Ui, m'he superat. Aquí el primer seria tenir la hisenda pròpia, que abans em sembla que has dit així de passada que la tindrem. Jo no sé com es pot tenir, però bueno, hi ha gent que en sap més de tot això, que segur que ho sap, i si ens pots dir alguna cosa al respecte. I després el pas crític és quan tinguem la hisenda pròpia, s'ha de dir, senyors, pagueu els impostos aquí i no els pagueu a les Ministerio de Hacienda. I llavors aquí cal veure si hi ha massa crítica de catalans que paguen els seus impostos a la hisenda catalana i llavors aquí és quan es dona la transformació i es canvia de pàgina o no. Per mi aquest és el moment crític. Sí, diplomàcia europea, molt important, les lleis de la república que volem, molt important, però per mi el punt crític és aquest. Si quan tenim hisenda pròpia
la gent s'hi aboca o no? Com ho veus? Ho veig difícil. No, vull dir, aviam, jo aquí no vinc a vendre... Bueno, intento no fer volar coloms. No, primer, el primer que hem de tenir és una estructura que en el cas de necessitar recaudar, recapti, recaptar, recapti. El vicepresident Junqueras ho està intentant fer. És costós perquè és una estructura no només de quantitat sinó de qualitat, que negociarem segur. I potser no se'ns demanarà fins que no siguem independents. En tot cas, de les tres potes que sempre es parla, hi ha una pota molt important que no és només aquesta, que també és una de les tres, la fiscalitat, que és la llei de transitorialitat, jo no sé pronunciar, jurídica. Aquí estan treballant experts d'alt rang i vosaltres segurament coneixeu el Viver Pissunyer, que va ser fa anys, bastants anys, vicepresident del Tribunal Constitucional quan el Tribunal Constitucional era una altra cosa. I ell i tota una colla de juristes estan treballant en tot això. Jo, escolta, no et puc explicar els interiors perquè alguns no els conec, però sempre es diu que no se'ns demanarà mai ni els ciutadans ni els funcionaris que, diguem, traspassem el llindar de la llei. En principi no es vol fer això, no es vol anar per aquí. Per això et dic, atenció, perquè igualment quan se'ns demani de pagar els impostos hi haurà moltes coses d'aquestes que ara ens preocupen moltíssim resoltes. És veritat que si l'Estat, en comptes d'anar pel bon camí, va pel mal camí, cosa que també és molt probable pels gestos que em feies tu, home, però escolta, potser un dia canviarà una mica això, no? Però hi haurà un moment en què la Generalitat, amb les estructures ja fetes, ens demanarà de pagar la Generalitat. I com tu dius, si nosaltres hem guanyat democràticament, és possible que la gent actuï en conseqüència. Però jo no puc dir més. Ara, és veritat que en tot aquest procés hi haurà potser un dia que serà difícil. I aleshores ho haurem de decidir nosaltres, des del Parlament i des del carrer. Jo això no vull pas dir-te que no passi. Ara, la possibilitat de que se'ns demani de pagar els impostos quan ja tot estigui negociat, això també no ho perdis de vista. Posa't aquest dubte, Posa't aquest dubte perquè, clar, nosaltres no cal que declarem la nostra sobirania havent cobrat ja. No cal. Sempre es fa la por que no es podran pagar les pensions, etc. Sapigueu que la Caixa no té una clau. La Caixa de la Seguretat Social i les pensions es paga amb el que es recapta de la gent que treballa. I resulta que a Catalunya tenim menys atur que la resta d'Espanya, però hi ha una altra circumstància que encara millora la situació, i és que els nostres sous són més alts i per tant es recapta més. En cas d'independència, la capacitat de Catalunya per pagar la jubilació és altament major que la que hi ha a l'estat espanyol. De l'exèrcit d'Espanya, oi? Si es fa aquest error, aleshores jo crec que han perdut. Si fan aquest error, jo crec que han perdut definitivament, fora de que no entrem en una recessió política social tipus anys 30. No, molt impensable. Bé, si això passés, aleshores ja no... Ara, en la situació encara actual, si l'Estat fes això, jo crec que ha perdut l'estratègia absolutament. I no ho dic jo, és una de les coses que està totalment assumit per tota la classe política catalana.
més enllà de l'independentista. Això t'ho diu també gent de Catalunya Sí que es pot i gent de Barcelona en Comú. Si l'estat espanyol fa aquest immens error, que a més escolta, si entren per la Diagonal, els anirem a portar cafè amb llet. Home, per favor. No juguem aquestes cartes, perquè a més no són les nostres i perquè a més segurament no serien rendibles. Anem a portar-los cafè. Però si fan aquest error, han perdut. Això n'estic segur. Vaja, en quin estat tothom segur? I que dintre de l'estat espanyol hi ha gent capaç de fer-ho, segur. O amb ganes de fer-ho, segur. I que hi ha algunes revistes militars que criden a fer-ho, també. Però suposo que la cosa és més complexa que un problema de quartels, em sembla. I de més perquè es diu, i ho diu gent seriosa, que l'exèrcit en aquests moments no està preparat per prendre aquests riscos, sincerament. No sé. Hi ha un acord, pràcticament hi haurà un acord polític. Amb aquest acord polític que es pretén que sigui no només independentista, sinó que hi hagi més gent, quan s'hagi fonamentat, es convidarà o es farà d'acord amb les 3 entitats principals que han liderat aquest moviment, que són l'Assemblea Nacional, l'Òmnium i l'AMI. I es convidarà a participar en aquest grup a gent que ja fa temps que hi treballa. Constituïm, bàsicament, jo en conec 2 sobretot, també hi ha drassanes, sí. Hi ha drassanes, Constituïm i Reinicia. Reinicia treballant molt tot el que és la metodologia i el procés i ha fet un treball magnífic, només que els demanem que tot això es posi al servei d'un mandat polític i que no comencin sols, que estiguem tots d'acord. Constituïm pot aportar, ha fet una cosa molt interessant, que és, sabeu que hi havia 3 grups diferents que van fer 3 constitucions i han passat un any i pico resumint les 3, refonent les 3 amb una. Per què no Sant Boi farà 40 anys de la primera manifestació de l'11 de setembre? Oferim Sant Boi per fer una de les grans manifestacions. Gràcies.